la IA ha llegado no solo para ayudar a los docentes, sino para potenciar lo que los estudiantes deben de aprender. Si cuando salgan al mercado laboral necesitan trabajar en equipo, necesitan buscar datos rápidamente, hacer reportes y muchas más cosas, la IA te puede ayudar mucho de ese tipo, ¿no? Lo que antes tardábamos meses en hacer un estudio de mercado, ahora mismo con decírselo a la IA nos lo hace en segundos y con esa información que tenemos, esos datos, podemos producir muchas más cosas. Entonces yo creo que debe ser una gran aliada tanto para el profesorado como para el alumnado. So AI is going to be huge in schools in terms of learning. Lots of students already use it to help with revision methods, to say, actually, condense this information into a one-page summary for me. And I also think that some of the delegates here at the conference today have actually already discussed that AI is going to be really good in dealing with the admin side, to take the weight load off teachers so that they can focus more on teaching, and that AI can do the registers, the admin, the data storage, and all of those kind of things. So I think we're going to see it more in the administrative side of education at the moment, but I do think students are going to use it for revision methods and learning as well. Pues es un tema grande, es una tecnología nueva, es una tecnología asombrosa. Lo que veo complicado en este momento es, como humano, intentar entender lo que es, cómo nos va a poder ayudar, pero al final solo es una tecnología, es algo que vamos a hacer nosotros para mejor nuestra solución, nuestra situación, por decirlo así. Y será una forma que nosotros vamos a tener que aprender cómo trabajar con ella. Em sembla que en aquest moment tothom posa sobre la taula la necessitat de tenir molt més coneixement i de tenir també control sobre les dades que generen, a la vegada que donar eines als alumnes per poder centrar el debat en el sentit crític i l'ús que n'han de fer. Perquè em sembla que ningú posa en dubte ja que és una eina, com tantes altres que hi ha hagut en diferents moments, que l'obligació dels centres educatius és educar a l'alumnat a que en puguin fer un bon ús. I això passa perquè el professorat i les persones que estan al davant també en tinguin un bon coneixement, una bona pràctica i sàpiguen quins són els límits adequats dins de l'espai educatiu. És evident que té els seus riscos portar IA en educació a l'aula. També és evident que la IA no és 100% fidedigna, no té un 100% sempre de resultat i això amb educació és molt important que ho tingui, no? No serveix que sigui un 80% exacte i s'equivoqui un 20%, que potser en altres sectors és suficient, amb educació ha de ser 100% exacte. Per tant, un dels grans reptes és entendre això i, per tant, tant alumnes com docents i les escoles sàpiguen d'aquesta limitació i que la puguin igualment aprofitar per les persones que pot donar, des de que el docent pugui tenir molta menys càrrega burocràtica de feina i que els alumnes la puguin aprofitar per poder estudiar i poder aprendre d'una forma molt més senzilla.